sitting on my porch, playing for no one but me. Presentem el ball Going Home de la Teresa Morell i el Xavi Vi. 64 accounts, dues parets i un tag de 16. Comencem amb la cama dreta, fem kit al davant, hook creuat per davant, kit i un flick. Cap a la dreta fem dreta, ajuntem esquerra, pas davant i un stomp amb l'esquerra. Amb aquesta esquerra farem kit, kit, marcarem la punta de l'esquerra al darrere i mitja volta. Amb la cama dreta farem rock a la dreta i creuem. Començarem un bàsic cap a l'esquerra fent bàsic 2, 3 i al quart temps farem scuff, un pas al davant, scuff, un pas al davant. Amb la cama dreta, un rock davant i girant cap a la nostra dreta, mitja volta. I ara amb la cama esquerra farem rock, step i creuem. I quedarem en diagonal. Per fer amb la cama dreta, pas, lock, pas. Ara agafarem l'altra diagonal i amb l'esquerra farem pas, lock, pas. Marquem taló dret al davant, taló esquerre al davant. Marquem punta dreta a la dreta i creuem per darrere, punta esquerra a l'esquerra i creuem per darrere. Tornem a marcar taló dret i taló esquerra i ara anant cap endavant, punta dreta a la dreta i creuem, punta esquerra a l'esquerra i creuem. Amb la cama dreta al davant farem rock, step i mitja volta i tres estoms caminant cap endavant, estom esquerra, estom dret, estom esquerra. I aquí hauríem acabat els 64 counts. 7, 8, kit, hook, kit, flick, dret, ajuntem, davant, estom, patada, patada, punta mitja, sisora amb la dreta i bind, 2, 3, escaf, un pas, rock, davant i mitja volta i el sisora amb l'esquerra i pas, loc, pas, esquerra, loc, pas, talo, dret, talo, esquerra, punta dreta, punta esquerra, talo, dret, talo, esquerra, punta dreta, punta esquerra, rock, step i mitja, estom, estom, estom. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí tornaríem a començar per fer la paret de les 6. Amb la cama dreta, kit, hook creua per davant, kit i un flick cap a la dreta. Dreta, ajuntem esquerra, pas davant, estom amb l'esquerra. Amb la mateixa esquerra farem dues patades al davant, marcarem punta al darrere i girarem mitja volta. Amb la cama dreta, rock, step i creuem. Començarem el bàsic. Bàsic, 2, 3, i al quart temps s'escaf per fer un pas amb la dreta, escaf per fer un pas amb l'esquerra. Amb la cama dreta al davant, rock davant i girant cap a la dreta mitja volta. Ara amb l'esquerra, rock, step i creuem per davant de la dreta. La diagonal de la dreta, fent el pas, loc, pas, diagonal de l'esquerra, pas, loc, pas. Marquem taló dret, taló esquerra i cap enrere, punta dreta, creuem darrere, punta esquerra, creuem darrere. Tornem a marcar taló dret, taló esquerra i ara les puntes cap endavant, punta dreta, creuem per davant, punta esquerra, creuem per davant. Amb la cama dreta al davant, fent rock davant i mitja volta i tres estoms, estom esquerra, dreta, esquerra. 7, 8, kit, hook, kit, flick, mitja, rumba al davant. Patada, patada, punta mitja, sisora amb la dreta. Bind, 2, 3, escaf un pas, rock, step i mitja, i sisora amb l'esquerra. I el pas, loc, pas, i esquerra, loc, pas, talo, dret, talo, esquerra, punta dreta, punta esquerra, talo, dret, talo, esquerra, punta dreta, punta esquerra, rock, step i mitja, i pam, pam, pam. Comptat. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la tercera paret, al final de tot, quan haguem acabat a 64 cons, ve el primer tac. El tac és de 16 cons i és un wave cap a la dreta de 8 i cap a l'esquerra. O sigui, un bàsic doble a la dreta i un bàsic a la doble a l'esquerra. Fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Això a l'acabar la tercera paret després d'haver fet els 64 cons. I després d'haver fet els 64 cons que haurem començat a la paret de la 6, la paret número 6, quan arribem aquí repetirem el mateix tac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí tornaríem a començar. A la paret número 10 finalitzarem el ball després dels 32 cons. Vindrà quan estiguem fent rock davant i mitja volta i 6 serà amb l'esquerra. Aquí farem una patada, creuem i girarem tranquil·lament. La música ja haurà acabat, només s'aguanta l'última nota musical. Vinga, anem a fer la paret número 10 amb el final. 7, 8, kit, hook, kit, flick, mitja, rumba al davant, patada, patada, punta mitja, 6 amb la dreta. Bany, dos, tres, escaf, un pas, rock, step i mitja, el scissor, i creuem, girem. Sitting on my porch, playing for no one but me. Neighbors walking by, but it's strangers I